Situem un primer de maig centrat doncs, en la derogació de la reforma laboral. Entenem que les reformes laborals que hem patit són la conseqüència directa de que no estem poguent sortir de la crisi en unes millors condicions, ja que consoliden l'explotació laboral legal, com és el que estan fent les empreses de serveis integrals en molts sectors, cronifica les retallades de drets que s'han produït a moltes empreses. Des del sindicalisme tossudament tornem insistint en la derogació de la reforma laboral com a base d'unes noves regles del joc, més democràtiques, més justes i que vagin, des del punt de vista del dret del treball, a trobar un equilibri de les relacions laborals entre el progrés de les persones i el progrés de les empreses. I al mateix temps, com que també situem l'element de la pobresa salarial, entenem que també és el moment de situar, junt amb la derogació de la reforma laboral, situar el salari mínim de 1.000 euros com un objectiu a aconseguir. Perquè a la sortida de la crisi la dignitat de les persones passa per poder arribar a final de mes en les seves despeses bàsiques. I actualment, amb els nivells salarials que hi ha, no són suficients. Aquest urbaig, de com deia també el Camil, és un punt d'inflexió. Eh? Vull dir, fins ara eh, podem dir que aquests darrers 1 de maig eren uns 1 de maig que estaven en una situació a la defensiva. Eh? Els sindicats estàvem intentant eh, evitar eh, la pèrdua de drets que ens imposaven els governs, les retallades eh, de drets laborals, de drets socials, la situació conflictiva que estàvem eh, vivint. No? Eren una posició molt de resistència, molt a la defensiva però aquest és un de que ja ha de representar clarament un punt d'inflexió. Hem sortit ja de la crisi econòmica, però estem encara instal·lats en la crisi social. Però si hem sortit de la crisi econòmica, si no estem en recessió econòmica, si hi ha dades de creixement econòmic, si el producte interior brut creix, si la renda nacional creix, si la riquesa del país creix, els treballadors i treballadores volem la part de la riquesa que el nostre treball crea. Volem una redistribució de la riquesa que el nostre treball crea. Hi ha creixement econòmic, però sabem que la pobresa segueix instal·lada a la nostra societat, la pobresa laboral i la pobresa social, i sabem que la desigualtat segueix creixent. Per tant, nosaltres en aquests moments el que estem és sortint al carrer i evidenciant que en un moment de creixement econòmic els treballadors estem per exigir a l'ofensiva el retorn de drets que se'ns han conculcat i la millora de les nostres condicions de, de treball i de vida. No?